Con el TikToker, victòria del Barça de bàsquet en la final, en un partidàs on el Barça, primer punter de la final, i era en València, volia haver anat, però al final no ha pogut. Però jo dic, si el veig guanyem, i així n'ha sigut. Ha sigut així, veient-lo, patint-lo, i estem en juny, i el Barça segueix jugant finals. També la de futsal, que també l'han guanyat, i ja fiquem la final en 2-0 al Pozo, en 2 partits a 0. La Lliga de Futsal també pot vindre a Can Barça, pot ser any històric, a part de tot el guanyat en el futbol, en les seccions, que per això som més que un club, a Can Barça, per les nostres seccions, pues estan sent un èxit. Al futbol sala, al balonmano, que ho van guanyar tot, Champions incluïda, i ara, amb el bàsquet, amb esta gran final que tenim contra el València, un rival difícil, però el primer puntet se l'enduem a Barcelona, i hem jugat a València. Juanet TikToker seguint l'actualitat de Can Barça. I després ahir van tindre una jornada al Mundial del 2026, que estem seguint-lo moltíssim, i jo dic ixa de ¿on está CR7? ¿Dónde está CR7? Jo no sé la gent que idolatra a este jugador que no ha sigut ni una ungla de Messi. Pues ahir ho vem en els mundials, no? En unes edats ja majors, com són Messi i Cristiano, doncs Messi fa 3 gols i Cristiano en fa 0 gols. Ahir la diferència del que ha sigut el millor jugador de la història i l'altre que ha sigut un bon delanter golejador. Però d'ahir no passarà. I història en un mundial no farà. El que sí que l'ha feta ha sigut Messi, que ja té un mundial i segueix fent història. Després la gran Inglaterra. Esta Inglaterra l'estem veient amb Tuchel molt més a l'ataquer, i tenen molta pólvora, i en el millor delanter killer que hi ha a dia d'avui, que és Harry Kane. Molt bona Inglaterra ahir, convencent, i després pues, la Colòmbia, la cafetera, que a modo de samba va guanyar a Uzbekistan. Així que també l'equip colombià, guiat per el gran Luisito Díaz, el jugador del Bayern de Múnich. Pues esta és l'actualitat del Mundial i del Barça, que seguim guanyant finals i fent història. Juanet TikToker.